darrers anys he notat que cada vegada fa més calor. Els estius són més llargs, les temperatures més altes i les onades de calor ja no són l'excepció, sinó són la realitat del nostre dia a dia. Això, encara que no ho sembli, pot tenir conseqüències importants per a la gent. Hi ha persones que pateixen més per aquesta calor, com la gent gran, els nens petits o les persones que passen moltes hores treballant a l'exterior. En el cas de la gent gran, per exemple, a vegades s'oblida de beure aigua o simplement no sent tanta set, i això pot provocar problemes de salut greus. Quan vam començar el projecte amb el repte Retotec, no volíem limitar-nos a construir un robot sense més. Volíem aprofitar la tecnologia per intentar donar resposta a un problema real. Alguna cosa que pogués ajudar les persones. Per això vam pensar en la hidratació, una cosa tan bàsica però tan important. Així va néixer Hidratec, el nostre assistent d'hidratació intel·ligent. El dispositiu incorpora un sensor que mesura la temperatura de l'ambient i un sistema de llums que avisa si aquesta és molt elevada. A més, han programat un sistema de recordatoris perquè la persona begui aigua de manera regular, encara que no tingui set, ajudant així a prevenir situacions de deshidratació. Durant el procés, han tingut moltes dificultats i ens hem equivocat moltes de vegades i hem hagut de repetir parts del projecte. Però també hem après molt sobre la programació, treball amb equip i sobretot sobre la importància de no rendir-se. Però el més important d'aquest projecte no és el que han construït, sinó per qui ho han fet. Pensem en persones com els nostres avis, que estan allà sempre per nosaltres, cuidant-nos i ajudant-nos sempre que ho necessitem. I ara, amb Hidratec, tenim una oportunitat de cuidar-nos una mica més. Som alumnes de sisè i encara ens queda molt per aprendre, però gràcies a projectes com Hidratec hem descobert que la tecnologia pot ser una eina per ajudar els altres a millorar el nostre entorn.